Hola! Molts de nosaltres mos passem la vida buscant validació externa, com si la nostra essència no fos prou per estimar-nos. Necessitem constantment lo copet a l'esquena o l'aprovació d'aquella persona que sabem que si no mos dona l'ok, mos sentirem uns fracassats. Saps de qui parlo, no? Però t'has parat mai a pensar per què necessites tant que sigui algú de fora qui et digui que vals? Fes memòria, al col·le mos puntuaven, a casa a molts mos comparaven i socialment mos han dit constantment de quina manera un cos, una actitud o un estil de vida ha de ser correcte. I així, sense adonar-me'n, hem après des de petits que el nostre valor depèn, en moltes ocasions, de lo que pensen o lo que opinen los altres. I si no cal que ningú t'aprove per a començar a ser qui vulgues ser? Te sonarà cliché, però l'única validació que val i dura és la que et dones a tu mateix. Quan comences a vestir-te com te dona la gana, a sentir-te com te dona la gana i expressar-ho sense por, però sense ofendre que mos coneixem, a posar límits, a dir sí quan vulgues i a dir no quan calgui. Llavors és quan te n'adones que ja no tens tanta necessitat de l'aprovació externa i la gent que t'envolta ho nota i ja no buscaràs la palmadeta de qualsevol, perquè tu mateix t'hauràs donat la teua pròpia palmadeta.